Agafant com a punt de partida el meu interès pel món de l'economia i el màrqueting i aprofitant les meves ganes d'ajudar els altres, he basat el meu treball de recerca en un projecte solidari. Amb ell he aconseguit conèixer tot el procés de creació d'un producte, des de que sorgeix la idea fins que arriba al consumidor final, aconseguint una quantitat de diners que serviran com a donació en una entitat amb finalitat social. Després d'estudiar i analitzar detalladament totes les etapes, aquestes es van posar a la pràctica, aconseguint dos productes combinables. Primer va sorgir la idea, a continuació es va fer la valoració dels materials necessaris per la producció i es van realitzar diverses proves fins a arribar al resultat final. Un neceser i un clauer amb diversos models diferents per poder combinar-los entre ells. A partir d'aquí es va calcular el cost de la producció i es va iniciar l'estratègia de màrqueting i promoció a través de redes socials, concretament Instagram. Paral·lelament es va estudiar el funcionament de les fundacions per analitzar-les i decidir on aniria destinada la donació. I finalment es va decidir Càritas Girona, el centre de distribució d'aliments, que està situat a la mateixa ciutat. Es va buscar un producte funcional amb un preu accessible, sense comptar les hores treballades per arribar en un percentatge més elevat de donació. I la distribució es va realitzar personalment. Les comandes van arribar principalment d'Instagram, d'amics i coneguts, amb un 41% de les comandes dels clauers i un 61% de les comandes dels necessers van arribar via redes socials. I es van tenir 41 clients en total. Amb 56 hores treballades vaig poder produir 101 clauers i 26 necessers. Cada clauer tenia una donació de 2 euros i cada necesser de 4,5, arribant a un total de donació de 329 euros. Amb aquesta quantitat de diners vaig poder comprar tots els productes sol·licitats per Càritas. I des del centre em van informar que aquests només van durar 10 dies en el centre, fent que només un 20% de les famílies que accedeixen a aquest se'n poguessin beneficiar. Amb tot això, veiem que tota ajuda és ben rebuda, però cal una conscienciació en aquest àmbit, ja que moltes famílies que viuen a prop nostre no tenen les necessitats bàsiques cobertes. Per això, amb aquest treball he pogut demostrar que amb petits gests com aquests podem arribar a fer grans canvis.